Canes Bèlit 3. Bèlit. Bé, el Bèlit es juga d'una manera força senzilla. De fet, hi ha dos equips, amb un nombre de jugadors indeterminat, aproximadament entre 6 i 8 o 10, i llavors uns llencen i els altres defensen. El llançador el que fa és col·locar el Bèlit, que és un pal cilíndric de fusta, a terra amb una base i el pica amb una pala que anomenem cana. Llavors el pica perquè s'enlairi, li dona un cop fort i es tracta d'allunyar-lo el màxim que pugui. L'altre equip, el que defensa, ha d'intentar que això no passi o bé el pugui agafant a l'aire. Si l'agafen a l'aire, l'equip que llença el jugador que llença està eliminat i si no, doncs dona la possibilitat que aquest jugador vagi fent llançaments. Al final es demanen les canes que hi ha en múltiples de 5, que són les mesures de les pales, i bé, a partir d'aquí es van sumant canes i guanya l'equip que més canes fa. Jo vivia a la plaça de l'Assumpció i aleshores, quan encara no hi havia res asfaltat, doncs allà agafàvem una branca d'arbre, ja teníem la cana, agafàvem un trosset més petit i fèiem punt i ja teníem molt Bèlit, i allà amb calces curtes i anar jugant. Ara treballem bàsicament amb fuster perquè ens facin les canes i després per fer els Bèlits també amb un fuster, amb torn i tal. En un inici pensàvem que era un joc genuí d'aquí, però de seguida ens van tenir informacions de que això es juga a Galícia, s'ha jugat a València, s'ha jugat a Itàlia, amb noms diferents, a molts de llocs del món. De fet, és un joc molt primitiu i ens va fer molta gràcia. Nosaltres el que vam intentar és de tornar a aquests jocs d'abans, de tornar-los a posar en el carrer, amb la qual cosa el que aconseguim és una cohesió social important en diferents edats i sortim al carrer, que és el que ens interessa. En fi, són moments molt agradables perquè ens reunim, fem conya moltes vegades de les accions, també ens ho prenem molt en sèrio i és una manera de que ens trobem els amics de sempre o així amb un descampat o a l'aire lliure i gaudim durant una estona. Per tant, això jo penso que com que s'ha perdut és maco recuperar-ho.